Bé, doncs aquí tenim una emissora dels 11 metros, una Superstar 3900. En aquest cas estic en la posició high, són els alts. Estic en recepció al canal 25 i el quarce una mica cap a la dreta, on està el signe de més. No està desplaçat a les 12, sinó a les 3. Vale? Estic a 27.700, uniform Sierra Bravo, en banda lateral, en recepció. I aquí tinc un mini ordenador que és molt antic, un PC, i amb el programa aquest, MMSTV. Mira, ara estem rebent algú. No fa falta ningú cable, només d'altaveu. Aquí sobre està l'altaveu. Està l'altaveu. I el mateix micro del PC ja ho capta. Mira, en aquest cas, es veu aquí l'indicatiu. 14, Sugar Delta, no, Sugar Bravo, Sierra Bravo, això és de França. A veure si... O és un report de senyal, però és de França, en teoria. Mira, es veu l'indicatiu de baix, es veu 1.08 o 1.09. O és Hongria o d'Escòcia. Aviam si he codificat una mica millor. Depèn la senyal, si arriba forta. Està arriba fluixeta, eh? Estàs molt bastant bé, de senyal. Si no, això és Hongria, eh? És Hongria. I l'altre indicatiu, som un 14... Jo crec que és bé d'Hongria, aquesta senyal. L'altaveu està una mica clavat.
Està dient gràcies pel QSO 73. 14. O sigui, és un francès que ha fet QSO amb un d'Hongria. I li diu gràcies pel QSO. No sé, suposo que deu ser aquest que arriba tan fort, deu ser el d'Hongria.